Estic buscant els guanyadors de l'experiència Connecta't al Teatre Nacional de Catalunya i no sé on són. Perdona, oi que avui venen uns titulars del Carnet Jove a veure una obra? Seguirem buscant. Hola, perdona, no has vist pas un grup de joves per aquí? Estaven per aquí abans? Ja els hem trobat, estan allà. Hola! Què tal, com estem? Tu ets un dels guanyadors? I t'agrada el teatre, tu? Home, vinc perquè és gratuït i perquè és tota una experiència, la veritat. Però vas participar en el sorteig i tot, no? I vaig fer el qüestionari, buscant informació per internet, que era una mica difícil, però bueno. I en què consisteix l'experiència, exactament? Primer sembla que ensenyaran una mica com és tot plegat, després parlarem amb el director i finalment podrem veure l'obra. Quin director? Ui, ara m'has agafat, eh? Sap, aquí l'acompanyant. No, jo vinc de sorpresa total, eh? A veure què em trobo. Jordi Casanovas. I l'obra es diu? Una història catalana. Sabeu una mica els espais que veurem? O... Ni idea, no sé, suposo que és supergran. I aquesta obra saps una mica de què va, o alguna cosa, sí. O sobre el director? De fet, ja l'he vist. Ens pots avançar alguna cosa? No, millor que no. Tenim a la Lourdes, que ara s'està preparant perquè li posin la perruca. I això com va? Perquè t'amaguin tots els cabells? Com s'ho fan? Perquè jo tinc el cabell així arrissat. Aleshores em fan rotllanetes amb uns clips. Aleshores, quan tinc tot el d'això ple de rotllanetes, em posen la mitja aquesta i sobre em posaran la perruca. I entre els rotllitos em posen el cable del micro. Tu dius que vius aquí, no? Sí. Perquè tu ets tècnic de... I maquinària escènica, el que abans es coneixia més com a Tramoies. Quants anys fa que tu hi treballes aquí? Des que es va inaugurar aquest edifici, aquests 16 o 17 anys, ben bons. Hola. Hola, què tal? T'hem enganxat allò escalfant, segurament, no? Sí. Quants personatges fas en aquesta obra? Ui, a veure... Doncs mira, jo en tinc personatges així amb text i tal, en tinc 3. Faig, doncs a veure, 1, 2, 3, 4, 6, em sembla. No, 5. Home, és molt interessant també perquè en cadascun dels personatges faig un accent diferent. Faig de Dent Pastora, que és un personatge de fet que es viu encara, és històric, no?, de la revolució nicaragüense. I aquest doncs parla amb nicaragüent, després faig un altre que és del Pallars, per tant parlo pallarès. A veure, fes-nos una mica els accents, va, sisplau. Pues, home, mira, per exemple, comença un dient el nicaragüent, diu, jo soy Adén, ella es Dora, i el reverendo se sabe mucho. Però és que així en fred és una mica... I el personatge més important és el de la Laia de Ferràs. Mira, us vaig a dir una frase de l'obra, per exemple, és, que és la frase més famosa, és una vidella molt juganera, segur que somriu quan se desperte. No, per exemple. Lo bo de treballar amb el Casanovas? Un lujazo, un regal. Què ha de dir? Què va dir? No, de veritat. Bé, jo crec que és molt plàcid. De què va una història catalana? Doncs una història catalana d'alguna manera va d'aquelles històries no oficials de la nostra Catalunya, d'aquest procés des del final del franquisme fins al final de la transició, d'aquesta època de la transició, però unes històries que estan al marge, que estan a les fronteres, per això n'anomeno un western fronterer. Tu vas començar estudiant enginyeria de telecomunicacions. Exacte. I has acabat escrivint teatre. Sí. Això com s'entén? Què ha passat pel mig? Quan era molt petit me repetia i deia que tenia ganes de ser inventor i em van dir, doncs has de fer una enginyeria. Després em vaig adonar que allò no ben bé no era el que volia i d'alguna manera he acabat inventant mons, però al teatre. Fins quan podem veure l'obra, Una història catalana? Doncs la podem veure fins al 7 d'abril, aquí a la Sala Gran del TNC, i res, esteu tots convidats a venir. Com et dius? Mireia Ramos. Mireia, ets Mireia, com jo. Què t'ha agradat més de tot el que hem vist? Uf, costa de dir. Sí, el magatzem de totes les cadires, i tenen... milions de cadires de diferents tipus, de taules, bueno, tot això. Ho hem vist, un sofà que sembla bastant còmode. Mira aquest, no m'ho agafaria jo aquest, sí. Bastant impressionat, perquè no, m'esperava una cosa gran, però no tot això tan laberíntic i tan enorme. De moment molt bé, a veure ara l'obra de moment promet. Estem a punt d'entrar, de fet estem aquí davant. A mi mateix. Què teniu al Carnet Jove, vosaltres? Sí. Sí, tinc el Carnet Jove, sí. Llavors, heu vingut avui al teatre amb el Carnet Jove, suposo. Sí, el descompte. He fet el descompte, el 50% que hi ha aquí a taquilla, quan vens amb un acompanyant, i així tens el 50% de descompte doncs, per tu i per la persona amb qui vens. Comença la funció!